La policia de Figueres ha detectat que hi hauria ciutadans francesos que venen expressament a la capital per comprar droga. La policia figuerenca i els Mossos ja han identificat alguns d'aquests compradors en diverses zones de la ciutat, com per exemple la Marca de l'Am o el barri del Colobret. Segons la Guàrdia Urbana, aquests clients procedents de Catalunya Nord compren substàncies pel consum de diversos dies. Bona nit, és divendres 18 de novembre. Comencem amb aquesta informació, però avui també parlarem d'altres temes destacats com aquest. A l'Alt Empordà ja hi ha prop d'una trentena de cases rurals categoritzades amb les espigues i està previst que a mitjans del proper mes de desembre la Generalitat doni a conèixer tota la llista de les cases rurals amb la seva categorització, que poden anar d'una a cinc espigues. Aquestes distincions permeten al client fer-se una idea prèvia a la contractació sobre les característiques, instal·lacions i serveis que ofereix cada establiment. La mostra de muntanya ha dedicat la jornada oberta als alumnes d'institut al descens amb BTT. L'encarregada d'explicar aquest esport i les seves experiències damunt la bicicleta ha estat Vicky Hernández. La mostra ja fa 3 anys que dedica un matí a ensenyar als joves dels instituts part de les projeccions del certamen. D'aquesta manera es vol fer que els joves tinguin més contacte amb l'esport. La Guàrdia Urbana ha detectat que en diverses zones de la ciutat s'hi ven droga com si es tractés d'un mercat. Es tracta de clients francesos que venen expressament per comprar aquestes substàncies en quantitats perquè els durin diversos dies. La policia de Figueres ha detectat que hi ha ciutadans francesos que venen expressament a la capital per comprar droga. La policia figuerenca i els Mossos ja han identificat alguns d'aquests compradors en diverses zones de la ciutat, com per exemple la Marca de l'Am o el Colobret. Segons la Guàrdia Urbana, aquests clients procedents de la Catalunya Nord compren substàncies pel consum de diversos dies. Jo, la meva frase de que dona la sensació de com si venguessin al mercat, podria ser perquè el preu aquí és més econòmic, podria ser perquè el nivell de permissivitat de l'estat francès és més restrictiu encara del que aquí tenim. Sí, com si sí que, perquè a més han fet detencions en més d'una ocasió, sí que, repeteixo, ens consta de que ciutadans de la Catalunya Nord acudeixen, entre d'altres coses, a fer les seves compres. Però tampoc creiem que sigui moltíssima gent, perquè estarien quasi criminalitzant el fet de ser francès a ser consumidor comprador de droga, no? D'altra banda, els veïns de l'Eixample de Figueres han denunciat que en algunes zones del seu barri hi ha vehicles on es consumeix droga. De moment, la policia no ha detectat cap punt calent pel que fa a la compravenda de drogues en aquest barri, que segons ha explicat el regidor de Seguretat és tranquil. Doncs les instruccions que té Guàrdia Urbana és d'augmentar la freqüència de pas per aquell barri que és extraordinàriament tranquil. Obro i tanco un parèntesi ràpid. Possiblement, fruit d'aquesta tranquil·litat, és perquè algun cotxe va allà i fa aquestes feines. Doncs repeteixo, que la freqüència policial s'incrementi, sigui més freqüent, ni que sigui més que per dos motius importants. Una, si realment hi són aquesta bona gent, foragitar-los, que no siguin allà. I si es pot enganxar algú, encara seria millor. I dues, que el ciutadà tingui una percepció de que la seva policia està passant amb més freqüència, a la qual cosa pot donar-los un plus afegit de tranquil·litat. En els últims anys s'ha detectat aquesta vinguda de francesos per comprar droga, però segons el regidor de Seguretat Ciutadana, José Luis Yécora, es tracta d'una problemàtica que afecta la ciutat per la seva situació fronterera i que ja s'està treballant per poder-la controlar. 27 cases rurals de la comarca de l'Alt Empordà ja estan categoritzades amb espigues. De moment, 14 d'elles tenen 3 espigues i 2 han arribat a 4. Aquestes espigues serveixen per fer-se una idea de les prestacions i les característiques de les instal·lacions que ofereix l'establiment. A l'Alt Empordà ja hi ha prop d'una trentena de cases rurals categoritzades amb espigues i està previst que a mitjans del proper mes de desembre la Generalitat doni a conèixer tota la llista de cases rurals amb la seva categorització, que poden anar d'una a 5 espigues. Aquestes distincions permeten al client fer-se una idea prèvia a la contractació sobre les característiques, les instal·lacions i els serveis que ofereix cada establiment. A nivell personal o a nivell de casa, jo crec que va molt bé, perquè la gent li serveix de guia, és a dir, sobretot pel turisme estranger, que està més conscienciat a la categorització de les coses, és a dir, pel francès. A França fa molts anys que des de França ja van començar amb el tema de les espigues, a part de la situació. Doncs jo crec que
per la gent de, diguem, de Catalunya això irà entrant a poc, però que ara el turisme estranger és una cosa molt important. També serveix com a mesura per combatre la problemàtica d'ofertes d'establiments de turisme rural que no estan legalitzats i que fan servir la xarxa per atreure els seus clients. De moment, la categoria més habitual de les cases rurals de l'Alt Empordà són les de Tres Espigues. 14 establiments de la comarca ja tenen aquest distintiu. A aquestes també s'hi han d'afegir unes 9 cases rurals amb dues espigues i dues més que han estat categoritzades amb 4 espigues. Fins ara, clar, no, la gent anava a una casa de turisme rural però no sabia quina categoria tenia. Tu, com vas a un hotel, si saps si vas a un hotel d'una estrella, 4 estrelles, saps més o menys el que trobaràs. Doncs bé, ser el mateix. És a dir, que aquella persona que busca una casa que compleixi amb els requisits de les 4 espigues, doncs sap el que es trobarà, o aquella persona que busca el requisit de les 2 espigues sap el que es trobarà. És a dir, més o menys ve a ser això. Des de la web de l'Associació de Turisme Rural de Girona ja es poden veure els establiments que ja tenen espigues. En aquesta mateixa web es poden consultar prop d'una 70 de cases rurals, totes elles de la comarca de l'Alt Empordà. Amb aquesta informació arribem a la mitja part de les notícies d'avui. Moment per fer una petita pausa, però tornem de seguida, no marxin. Amb Gourmet tens una àmplia gamma de productes que porten la varietat, qualitat i la confiança que exigim a la nostra alimentació. Una varietat també en format professional per la restauració i l'hostaleria als centres Gros Mercat. Gourmet, el millor cada dia. Veuré el meu germanet en una tele. Perquè Montepío Girona et garanteix assistència d'embaràs i part. A casa estem en forma. Prevenció de salut familiar amb medicina primària i especialitzada. El pare no es preocupa si es posa malalt. Cobertura mèdica per autònoms. Farem la volta al món. Assistència en viatge 365 dies l'any. Montepío Girona. Et cuidem tota la vida. Acabat de fer. Les fruites més fresques. La carn tallada al teu gust. La marca Star, productes de qualitat. Tot això i molt més ho trobaràs a Baldi. Baldi, és part de Girona. Ciutat amb la teva targeta comerç i només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta comerç. T'ho deixaràs perdre? Demana-la, és gratuïta. Els equips de l'Empordanesos s'enfronten de nou a una nova jornada de primera catalana, l'onzena. En aquesta ocasió, la Unió Esportiva Figueres juga en camp contrari i marxa cap al camp municipal de Sant Llorenç de Terrassa, que actualment ocupa la tercera posició a la taula classificatòria.
Després de la derrota del passat cap de setmana i amb una jornada sense jugar, la Unió ha d'anar recuperant punts per poder mantenir-se en la part alta de la classificació, ja que de moment ocupa la sisena posició. Pel que fa al Peralada, aquesta vegada juga a casa i rebrà el Cerdanyola del Vallès. Aquests actualment es troben en la cinquena posició de la classificació. D'altra banda, el Peralada també haurà de lluitar per aconseguir els 3 punts i pujar en la classificació, perquè de moment es troben novens, però també els queda una jornada pendent a disputar contra la Unió Esportiva Figueres. L'esportista figuerenc Jordi Vallmajor fitxa com a segon base pel Sant Josep de Girona fins a finals de temporada. D'aquesta manera, la DEPAF perd un dels seus millors jugadors. Vallmajor va fitxar amb el Figueres després de veure com no el renovava el Breogán i que tampoc no tenia cap oferta de l'Eport. Des de que ha començat la temporada, Jordi Vallmajor ha jugat al costat del seu germà Edu a la DEPAF, convertint-se en un dels principals anotadors del conjunt figuerenc. Ara el jugador ja és part del Sant Josep, que després de la baixa de Carles Canals ha apostat pel fitxatge dels jugadors de casa com Vallmajor. És un jugador gironí, és un jugador que fa molts anys que juga a l'Ebor i és un jugador que en aquest sentit ens pot ajudar. Fes ciutat amb la teva targeta Comerç. I només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta Comerç. T'ho deixaràs perdre? Demana-la. És gratuïta. L'esportista Vicky Hernández ha estat l'encarregada de parlar amb els estudiants dels instituts de Figueres. En aquesta jornada de la mostra de muntanya dedicada als alumnes s'ha parlat del descens en BTT, l'esport amb el que Hernández ha obtingut els seus èxits esportius. La mostra de muntanya ha dedicat la jornada oberta als alumnes d'institut al descens en BTT. L'encarregada d'explicar aquest esport i les seves experiències damunt la seva bicicleta ha estat Vicky Hernández. La mostra ja fa 3 anys que dedica un matí a ensenyar als joves dels instituts part de les projeccions del certamen. D'aquesta manera es vol que els més joves tinguin un contacte amb l'esport. Perfecte, em sembla perfecte, perquè tot el que sigui incentivar una mica l'activitat física i bueno, intel·lectual, pues, el jovent els hi va bé, jovent i no jovent, però vaja, en aquest cas és jovent. Els alumnes han pogut veure un vídeo on han observat les diverses modalitats de BTT que es practiquen a la muntanya. Tot seguit, Vicky Hernández els ha explicat la modalitat que practica ella i també els ha mostrat la seva bicicleta de 18 quilos. Els estudiants han estat ben a prop de la bicicleta amb la que Hernández ha guanyat 6 campionats d'Espanya. L'esportista escalenca també és una de les úniques dones que prova les rodes de la coneguda marca Michelin. Els alumnes de l'institut també han pogut fer preguntes a Vicky Hernández a la part final d'aquesta trobada. En pocs minuts, també en el Teatre de Jardí, es podrà escoltar les experiències del càmera especialista en muntanya Ferran Latorre i del pilot de rescat Cesc Casas. Doncs com cada divendres arriben les estrenes més esperades de la setmana. Una de les que segur serà de les més taquilleres serà la quarta pel·lícula de la saga Crepúsculo, Amanecer. I avui a l'entrevista parlarem de Mirades i ho farem amb l'artista Guillem Fàries. Molt bona nit. Bona nit, Marian. Mirades és el nom que acull la nova mostra que es presentarà d'aquí poc aquí a Figueres. Què és exactament Mirades? Doncs Mirades és una col·lecció bàsicament de retrats que, bueno, d'alguna manera intento fer com una mena de reflexió i d'examen de consciència de lo que ens envolta una miqueta. Quants quadres, obres hi ha en aquesta mostra? En principi és una col·lecció de 9 obres, que són les que exposo, i entre elles hi ha 6 retrats, dimensions són 1 metre per 1 metre, i bueno, és una col·lecció que pretén que el propi visitant, quan vegi les obres, d'alguna manera es vegi reflexat com els que es miren un mirall, però també, per una altra banda, que el que observa l'obra se senti també observat per la pròpia obra de cara a la persona que està mirant. El fet de que sigui 1 metre per metre és per algun motiu en especial?
Més que res perquè, a veure, trobo que és una dimensió força idònia, doncs, perquè la mirada de la persona quan es posa davant de l'obra, doncs, realment una miqueta la pròpia vista, els ulls, doncs, trobo que és una mida molt, molt bona, com perquè els ulls quedin ben bé en l'espai que fa la mateixa obra i no s'escampi cap a un cantó o cap a un altre. Què ens pot transmetre una mirada? Doncs, a veure, ens pot transmetre moltes coses, no només el que podem arribar a veure davant, sinó el que podem arribar a veure a darrere d'ella. En aquesta col·lecció és una miqueta, com deia, una reflexió, un examen de consciència de, doncs, bueno, ara mateix que està tan de moda parlar de la crisi que tenim, que de fet jo soc de l'opinió que, bueno, crisi sempre n'hem tingut. Llavors, és una manera d'una autoreflexió, de lo que està passant, de lo que s'està envoltant, de lo que cadascú de nosaltres està mirant, de tota la gent del carrer ens mirem els uns als altres, reflexionem, intentem saber què és lo que pensa l'altre, lo que hi viu, no sé. Mm-hmm. Un munt de coses. Sí. Aquestes obres són una mica diferents a les que habitualment estem acostumats a veure de Guillem Fàries, tot i que els materials sí que són fidels. El per què, aquesta diferència? Doncs, bueno, aquesta diferència no pretenc fer alguna diferent. Són coses, doncs, que, com tot, hi ha un cúmul de coses que em surten, que tinc ganes de fer, que me van apareixent. I bueno, mirades, doncs, és una cosa que no se't pensava, sorgeix així, l'he desenvolupat, l'he portat a terme i, bueno, és una manera d'expressió diferent o no, perquè surt així, surt d'aquesta manera, no, no és buscar després. Uh-huh. És inèdita, vull dir, és la primera vegada que s'exposa? És la primera vegada que s'exposa i bueno, sí, és la primera vegada que s'exposa. A part d'aquesta mostra, demà a la presentació també parlarem d'un circuit, també amb obres seves. No sé si ens pot explicar una mica com està plantejat aquest circuit i el per què d'aquesta iniciativa. Uh-huh. Doncs, a veure, aquesta iniciativa, en principi, bueno, quan acabo una col·lecció, quan acabo un treball, bueno, el meu cos, la meva ment, el meu cor, diu, doncs, bueno, s'ha acabat aquest camí, començo un altre, o abans de que s'acabi un, començo un altre, com la vida mateixa, la vida pròpia, i bueno, tot el que era la col·lecció nu l'he donat ja per acabada, diguem, i llavors, bueno, doncs, de les últimes col·leccions que he fet, doncs, en el darrer any, totes les peces, diguem, que encara les tinc per allà al taller, doncs les volia tenir publicades, les volia tenir exposades en espais públics, i bueno, l'inèdit, doncs, sí que m'agrada presentar-ho en espais, doncs, com galeries, etc. I bueno, hi ha persones que sempre me demanaven, tu, per què no es poses en el meu local alguna obra que m'agradaria molt? I jo sóc una persona que pensa que l'art ha d'estar al carrer, ha d'estar on la gent hi es mou, perquè les galeries estan superbé, vull dir, és un món que ha de continuar endavant, ha de funcionar, per suposat, però també és veritat que hi ha gent, doncs, bueno, que és més reticent a l'hora d'entrar en una galeria, que sempre han postos més tancats, i l'obra, doncs, bueno, ha de respirar, ha d'estar al carrer, ha d'estar en espais públics, i és el que pretenc. Quantes entitats locals hi participen? Doncs hi participen 8 espais i tampoc no ha estat un número que m'he inventat i que simplement, bueno, són espais que jo ja he anat coneixent amb el temps, ells me coneixen a mi, doncs això, molts ja me demanaven, tu, que quan farem això, altres, jo estava enamorat d'aquells locals, de la passió que posen amb la seva feina i m'agrada la idea de poder exposar també alguna obra meva en aquell espai perquè ho trobava una mica en simbiosi i, bueno, són 8 espais que, si em permets, vull dir on són perquè la gent, doncs, una miqueta tingui clar on ha d'anar. Són molt dispars, són molt, molt diversos. Hi ha una, per exemple, hi ha en Fajol, que és una botiga de roba per home, que la trobarem al carrer Joan Maragall. Hi ha Ic et Nunc, que és un centre de salut i estètica, que està al carrer Esperança. Hi ha la botiga Colors, que són especialitzats en pintura, etc., que, bueno, que la trobem allà al costat de la plaça de la Font. En aquest cas tinc peça tant a Figueres com a la botiga que tenen a Roses. El Cafè de la Font, que està al carrer Rutja, però vaja, és el carrer que hi ha ben bé també davant de la plaça de la Font, Lluminosa. El Cafè Òxid, restaurant, que està al carrer Tapis, que, bueno, és un espai idoni per exposar i hi ha una caiguda com de 8 o 9 peces força grans, força importants. Cebi Interiorisme,
que, bueno, que és un espai d'interiorisme magnífic. Marcs Figueres, que són especialitzats en Marcs, que aquest està al carrer Migdia. Febi està a l'Avinguda de Roses. La Barberia, que és un centre de bellesa masculina, que està al carrer Bruc. I, bueno, són aquests 8. No sé si hi ha algun circuit pensat i on es pot anar a veure individualment. Es pot anar a veure individualment. I bueno, de fet, en principi hem començat amb aquest tríptic i la idea és, o sigui, això, el tríptic ens diu que són exposicions a Figueres durant el 2012, perquè seran exposicions permanents durant el 2012, que les obres d'alguna manera aniran itinerant durant, entre els 8 espais, s'aniran canviant. Tota l'obra que vaig fer nova, doncs, quan comenci una altra col·lecció, doncs, també s'aniran exposant en aquests espais, però es podrà veure a partir de demà, després de la inauguració de Dolors Ventós, presentem aquest tríptic, presentem aquest projecte del circuit, i a partir de demà, doncs, ja es podran veure perquè ja estan exposades en aquests espais. Ara fa uns mesos també el van convidar aquí a l'entrevista i ens va comentar, doncs, la seva tasca també, que ajuda a impulsar obres d'altres empordanesos fora d'aquest territori. Com ha anat aquesta iniciativa? Si ens atreveix a fer-nos una mica de balanç. Sí, doncs ha anat magníficament bé. Magníficament bé. Estic molt satisfet, estic molt content. Me consta que els artistes que hi han col·laborat i els espais també, ho hem deixat una miqueta apartat perquè, bueno, aquest any m'han sorgit un parell de projectes també i pràcticament més que res em vull dedicar a crear, bàsicament a crear, i tota la feina que m'ho comportava, doncs, fer això que déu-n'hi-do, doncs no me permetia, doncs, treballar amb el meu taller. Llavors aquest any, doncs, freno una miqueta això i m'hi dedico sobretot a crear, a treballar el meu taller i a fer creacions noves, tot i que ara el dia 22 torno a Madrid a presentar amb un artista que en aquest cas és canari, es diu César Rodríguez, és un pintor força conegut a Canàries i el presento a Madrid en un dels espais. Amb tot això que ens està comentant, no sé si entre aquests projectes que té previstos podrem veure ja alguna coseta de cares del 2012? Doncs de cara al 2012 sí, en principi estic intentant introduir-me en el mercat de Suïssa, a Zuric concretament, tinc alguna galeria que està interessada en poder treballar-hi amb mi i fer alguna cosa per allà, i també hi ha una itinerant que, bueno, he estat convidat per un projecte de la Pilar Farrés a França, que és un itinerant que durarà durant entre 4 i 5 anys, i comencem per Narbona, tot i que ja fa 2 anys que funciona, i, bueno, em sento totalment, bueno, encantat de que m'hagin convidat, i bueno, i estem començant també a fer una mica d'expansió per França, amb la meva obra. És el proper mercat. És el proper mercat per el 2012. Ens quedem amb aquesta dada, però abans fem una petita repassada de quan és la presentació i a on es fa. Doncs la presentació de Mirades és demà, dissabte, dia 19, a 9:15 del vespre, a la Galeria d'Art Dolors Ventós, a la Calçada dels Monyos 26. Esperem, doncs, que acabi d'anar molt bé i que hi hagi molta sort per aquest 2012 que estem a punt d'entrar. Moltes gràcies. Nosaltres continuem ara fent una repassada als titulars més destacats de la jornada d'avui. La policia de Figueres ha detectat que hi ha ciutadans francesos que venen expressament a la capital per comprar droga. La policia figuerenca i els Mossos ja han identificat alguns d'aquests compradors en diverses zones de la ciutat, com per exemple la Marca de l'Am o el Colobret. Segons la Guàrdia Urbana, aquests clients procedents de la Catalunya Nord compren substàncies pel consum de diversos dies. A l'Alt Empordà ja hi ha prop d'una trentena de cases rurals categoritzades amb les espigues i està previst que a mitjans del proper mes de desembre la Generalitat doni a conèixer tota la llista de les cases rurals amb la seva categorització, que poden anar d'una a cinc espigues. Aquestes distincions permeten al client fer-se una idea prèvia a la contractació sobre les característiques, instal·lacions i serveis que ofereix cada establiment. La mostra de muntanya ha dedicat la jornada oberta als alumnes d'institut al descens amb BTT. L'encarregada d'explicar aquest esport i les seves experiències damunt la bicicleta ha estat Vicky Hernández. La mostra ja fa 3 anys que dedica un matí a ensenyar als joves dels instituts part de les projeccions del certamen. D'aquesta manera es vol fer que els joves tinguin més contacte amb l'esport. Bé, doncs això ha estat tot per avui. Esperem que acabin de passar molt bona nit. Ens veiem dilluns a la mateixa hora.
Thank you.